I tot això és TV3. Aquí TV3, i ho diem convençuts, és perquè l'oferta d'aquesta casa, com heu pogut veure els companys que esteu a la resta de mitjans i els que sou aquí, el que vol és donar compte de tot allò que invertim en el servei públic. Creiem que el que us hem explicat és una oferta realment molt variada, competitiva, emocionant, responsable, amb valors, i aquesta temporada ho tornarem a demostrar, perquè creiem que és la nostra vocació, a més, la nostra obligació, però sobretot la nostra vocació. Aquesta és la temporada de TV3. Aquí, TV3. TV3.